Si tens un gat o un gos i el tens censat en el registre municipal, pots gaudir d'un descompte de 20 euros dels 45 que val aproximadament posar el xip a l'animal. Això ho poden fer tots els centres veterinaris del poble, però només subvencionen 20 microxips per cada centre veterinari o hospital veterinari. Identificar el gat o el gos és obligatori, ja que el xip facilita la recuperació de l'animal en cas de pèrdua. En aquest espai tan petit hi ha les dades del propietari. Hi ha molta gent que diu no, però és que està a casa, no surt, no s'escapa, però bueno, tots sabem que els accidents o circumstàncies passen en un moment, ja no és pel fet que sigui obligatori per llei, que ho és, sinó és per el fet de tenir la tranquil·litat.